La Unió Europea demana als països estalviar combustible i fa seus 10 consells de l'Agència d'Energia. Anem a analitzar en profunditat aquests punts. A veure, primer punt. Treballar des de casa sempre que sigui possible. Clar. Jo tinc un veí que és encofrador i s'ho està mirant, però no ho acaba de trobar. Però treballar des de casa no ho veu, no? Ser encofrador no és fàcil, però bueno, espera't, que això a internet ha evolucionat molt, no se sap mai això, Sí, és veritat. Escolta, si pots operar de fimosi des d'altra punta del planeta amb un robot, per què no pots encofrar des de casa, no? Bueno, exacte, no s'ha implementat aquesta tecnologia, però segurament es podria fer amb aquestes impressores de ciment 3D que jo n'he vist ja, doncs escolta. Exacte. Ja està. Exacte. Què més? Passa que si s'embussen els capçals són mal parides de netejar, aquestes, però bueno, és igual, va, un altre, va, 2. Reduir els límits de velocitat a les autopistes almenys 10 km per hora. I els llocs surrealistes que t'avancen les orugues de processionària, que s'ha d'anar a 30, doncs reduir-ho a 20. Saps què? Allò que estan a 30, dius, per favor, és que baixaré del cotxe i el cotxe ja m'atraparà, saps? Exactament. I allò que no pots anar tan lent, com diu la senyal. És que no pots anar, és que se't cau el cotxe. I sobretot ja no conduir descalç, perquè només el pes de la sabatilla ja fa que vagis a 35 km per hora. Exactament. I això avui en dia, Carles, és multa, embargament, retirada de carnet, injecció local, ja ho saps, Que sí, tota la raó, sí. Vale, un altre, fomentar el transport públic, canviar els cotxes privats per autobusos i trens. He buscat on ho canviaven això, però a Moià no hi ha cap lloc de canvi, no? I més a Moià, jo tinc un cotxe sobre mà que volia canviar per un fotia gràcia o un tren, però no he trobat la botiga. Més a Moià no hi ha tren, també és l'únic absurd, tampoc hi ha tren. No. I, bueno, encara gràcies que deu haver un segalers que passa per aquí, no? Així, no? Sí, no, clar, sí, els segalers, sí. Bueno, sí, la setmana passada vam tenir el foc i la corrent elèctrica i aquesta setmana ja passa un segaler, sí. És aquesta visió etnocèntrica de les comarques aquestes que esteu... Bueno, és igual, callo, perquè estem per la ràdio, és igual, va.